Adixes a totes me demandi cusi sèrie dels catalans sense TV3. I ahir vau parlar de les televisions catalanes. I ahir us vau parlar de les televisions que ven en Catalunya, més també de les televisions que jo sé, que he investigat, que han en les Isles Balears i en el País Valencià. I barrarem la vídeo amb us comentant un poc que si podi veure lleu en un vilatge en la meva comarca. Començaré parlant de la televisió en català mai coneguda del món. Naturalment vos parle de TV3. TV3 és el canal principal de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. És un canal generalista que ha força de continguts. Els informatius principals són emeses en aquest canal, i també de magazins i d'altres programes d'entreteniment i de formació. Après d'això, havent el canal 33, que és el canal secundari, s'ha pensat com una alternativa a TV3, el canal secundari, és un canal a l'hora d'ara força cultural. Hi ha força de continguts que són documentaris, força alternatiu, teatre, aquestes causes, mai cultural. El 33 també comparteix freqüència amb un altre canal que s'apela el Super 3. El Super 3 en un principi figuet un programa infantil de TV3 que s'emetia entre el 33 i la TV3. Mas amb el temps esdevinguet un canal que comparteix freqüència amb el 33. El Super 3 ha de programació infantil, justut. Ha qualque informatiu per als mainatges, mas també ha de prepausos perquè sortissin de casa, o també força sèries d'animació. Abans, quan jo era pitjonet, feien força d'anime. El Super 3 és el culpable que més a Catalunya hi ha l'anime, i la de dracs just tot. Endemà, el Super 3 fa un cop a l'any una festa que s'apela la Festa dels Súpers, que és una festa on les cares mai visibles del programa i del canal apareixen i fan qualque actuació, també hi ha concerts, força jocs pels veïnatges. És una superfesta, naturalment són en català. Mas també he de dir que la programació del Super 3 és, così dir-ho d'una manera educada, és una merda. Hi ha programes, hi ha sèries de televisió que, de veritat, per jo són una puta merda. Los compreni pas, los mainatges, el Super 3 és el canal menys vist en Catalunya pels mainatges. Havem 4 canals i el Super 3 és vist per Déu. Macarel! El mai vist és la televisió espanyola, el canal infantil de televisió espanyola, que s'apela Clan. Après, el canal Boing, que és del grup Mediaset, Espanya, i après Disney Channel i finalo el Super 3, en Catalunya. Mas diria que això és el que vol la Generalitat, doncs acaba pla. Après de parlar de lo Super 3 de la fantàstica programació, també parlaré del canal 324. El canal 324 és el canal d'informació de TV3 que emet notícies 24 hores. Fan 4 informatius en aranès a Ujur, que són informatius de 15 minuts. Va pla, ho sabré. La majoritat dels catalans que coneix l'aranès és precop, perquè han sintonitzat el 324 i apareixo en aranès.
E al final avem el millor canal per lleu de la televisió de Catalunya, que és Macarel, és fantàstic. Les audiències són super trop altos. Trop. L'1 Esport 3. En un principi hauria d'estar un canal suque d'esports, mas amb tant d'èxit, i amb tantes programes que han d'omplir la programació amb documentaris sis Casino. Uau! D'acord, que la cuisine és força interessant, pot ser força interessant, mas en veritat és un esport? Antigament hi havia també un altre canal que compartia freqüència amb el Super 3, el 33 havia un canal per el tot sul, i el Super 3 compartia freqüència amb un altre canal que s'apel·lava 3XL. El 3XL era un canal per los joves i feien programes força bus, com The Vampire Diaries, Misfits, Skins, força mai d'aquestes. He pas jamai vist Game of Thrones perquè a l'hora que feien aquella sèrie jo mirava el 3XL perquè feien skins, perquè feien skins. Donc, a Itàlia era la programació de lo 3XL. Mas bo, havia trat d'èxit i que interessa pas a la Generalitat, però que la Generalitat vol pas promoure el català, Macarel, no? Som espanyols. Bo, ja he parlat trop de política per ell. Aquestes són les canals públics de Catalunya. També havem dos altres. Havem l'UAIC TV, que és la canal privada de Catalunya, és del grup Godó, és la Vanguardia, també hi ha de ràdios com RAC 105, RAC1. És una televisió generalista, mas ha pas gaire d'audiència, els programes de producció pròpia són força limitats, diria que n'han 2 o 3. Si tot emeten de sèries que fa set TV3 a Annados Arriero, com per exemple 3 himnes de Sahà, Plats Bruts, Jet Lag, Vent del Pla, diria, El cor de la ciutat, sèries emblemàtiques de TV3, més que TV3 emetrà pas plus. El grup Godó també hi ha una altra televisió que s'apela RAC 105. És una televisió d'institut de música. Hi ha de català, naturalment, més que emeten un videoclip en català. Aquí són tots els canals que veiem en Catalunya. Ara parlaré un poc de les canals que hi ha en les Isles Balears. En les Isles Balears la televisió pública s'apela IB3. Soy passejo sean un canal o dos, no soy passejo. Mas bo, s'apela IB3, és una televisió també generalista, centrada tot en les Isles Balears. I aquesta televisió també se pot recebre en Catalunya, si us la TDT, naturalment, amb el nom de IB3 Global. És el nom que han la televisió per satèl·lit, la televisió d'IB3 per satèl·lit, doncs nosaltres la recebem de manera parcial. Quan fan doblatges de sèries, de producció aliena, que són que han el permís per les Isles Balears, aquí veiem fantàstics paisatges de les Isles Balears amb un missatge que diu tornem tot d'una i una música força polida. Naturalment, és normal, no? Donc, en resumit, en Catalunya veiem TV3, 33, Super 3, 324, Esport 3, 8TV, RAC 105 i IB3. Havem 7 canals en català, majoritàriament. Però que l'UAIC TV també emet força programació en castellà. Tot això que pot pas trapar el doblatge en català, tot això que hi ha pas de doblatge en català, totes les sèries que emeten que han pas de doblatge en català són emesos en castellà. En les Isles Balears hi ha IB3 i també un altre canal que diré que s'apela Canal 4. És la canal privada de les Isles Balears. No s'ha pas res, però que aquí no recebem pas res.
ara investigant si les televisions de les Balears he vist que existeix aquest sai per res. I ara anant a el País Valencià. D'acord, el País Valencià ha una televisió pública i un sol canal que s'apela A Punt. Antigament la televisió valenciana havia dos canals, havia arribat a haver tres canalos que s'apel·laven Canal 9, Punt 2, Canal 9, 24 hores. Més bo, el Canal 9 foguet barrat per el governament del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, un partit força espanyolista. Quan perderen les eleccions hi hagué un canviament de govern, la nova Generalitat Valenciana posat en marxa la nova televisió que s'apela A Punt. També hi ha un altre canal que s'apela a Levante Televisió o Levante. Jo el coneixes just per el seu jornal de notícies. També diria que també hi ha una ràdio. Més bo, el Levante el coneixes just per acá, per el jornal. És un jornal força espanyolista. En veritat, tot el que hi ha el País Valencià, malauradament, de mitjans de comunicació, són just d'espanyolistes. Però frenar noves glòries a Espanya. Acá dius un himne. Malauradament, en Catalunya podem pas rebre la televisió valenciana i en el País Valencià tampoc poden rebre ni TV3 ni IB3. A causa que entre les Illes Balears i Catalunya, si les Illes Balears poden rebre TV3, diria que poden rebre el canal Super 3, 33, el canal 324, el canal el TV3, la TV3, la principal, no? I en Catalunya poden rebre IB3. Més bo, a cosa tal, els valencians forces associacions civiles reclamen al governament valencià de fer una causa perquè puguen rebre TV3 i IB3. La Generalitat Valenciana diria que és pas no pas d'interès en això i doncs fan pas res. I barraré aquesta vídeo parlant de les televisions que jo podia rebre en el meu vilatge, en la meva comarca. En Catalunya hi poden haver televisions locals, comarcals, però que són pas d'un sol vilatge, sinó que se pot veure just els vilatges veïns de comarques. Havem el Nou TV, que és la televisió local de Vic, diria que és una empresa privada, també una ràdio, el Nou Ràdio, i un jornal, el 9-9. I és dins la xarxa de comunicacions, la xarxa de televisions locals, que és una entitat feta per la Diputació de Barcelona, on hi ha la majoritat de televisions locals de Catalunya que s'han amassat per haver mai de recursos i fan programes amb nosaltres de millorar i poder competir un poc amb les televisions mai importants de Catalunya i també de l'Estat. Això és una causa, això és una bona idea, però que ara en el Nou TV pot veure programes prou bons, com Connecticut, per exemple. I també hi ha un altre canal que s'apela Canal Taronja. Aquests dos canals, el Nou TV i el Canal Taronja, fa d'annades que els sabem i ho remembri que quan jo hagueri 10 anys ja ho sabia. El Canal Taronja fa d'annades que emet en Catalunya, no desenquisats-me, en la Catalunya central. Un amic de Manresa m'ha contat que abans d'haver el Canal Taronja hi havia la televisió de Manresa, ara és el Canal Taronja, i per això en Manresa els han un poc de... són un poc enutjats, però que perderen la seva televisió per haver aquesta, que
parlo també d'altres causes que són pas del Bages i de Manresa en general. Mas bo. El canal taronja, mas bo. El canal taronja diria que antigament havia un... també s'apel·lava canal taronja local i a Catalunya que facien força programes en castellà, més castellà americà. Entre nosaltres era un també facien uns filmes per adultes. Bon, més ara diria que la causa ha canviat força, en pas res a veure amb Lucàlia a Catalunya, diria també sai pas quin és estat de Lucàlia. Més bo que és tot. Ara ja fan pis de programes en castellà americà. Diria que tampoc fan res en castellà, són que ho fan en català tot. Mas bo, diria que també són dins la xarxa, mas no sé pas jo. Qualquun informatiu o qualquun programa los he vist. Per parlar també vos contaré un poc altres canals que he vist jo també antigament hi havia dos canals que emplegaven una altra freqüència que arribaven aquí en Catalunya que arribaven també aquí a Moianès que s'apel·laven el TV Osona més acaba de desapareguer temps també el canal català més també desapareguet Aila diria que Aila Aila hi hagué també un programa on la Sofia Evans una actriu de cinema per adultes que foguet maridada amb Nacho Vidal fagueri un programa de televisió d'aquestes de Telefono d'on banyes la responsa i guanyes un premi. El premi era que ensenyava son cos femení, son polit cos. Mas la causa que més m'agradava d'aquest programa, més que el cos de la Sofia Evans, soy de Solanas, no, soy de Solanas, mai que el cos de la Sofia Evans era que parlava en català. La Sofia Evans parla català, força marridament, no parla. Diré que ha normalitzat, podria haver normalitzat força la llengua catalana. Mas bo. Lo darrere canal que ja ven pas pius en el Moianès, diré que no és una tapau, que és l'1 avui televisió. Que és una setmana arriere o dues hi havia la canal de l'1 avui televisió se podia veure i havien de continguts bons mas un jur de sobte, de cop emet pas pius i ara hi ha un cartelet que diu emissió en proves. Serà que hi haurà un altre canal local per aquí per Osona i Moianès? Espero que vos hagi agradat la vídeo. Me podeu trapar en Twitter amb el nom de Nel i en Instagram amb el nom Nel. Donc, adiciats!